Gràcies, senyor vicepresident. Senyories, el paquet de resolucions que presenta avui se fonamenten en les comarques d'Alacant, majoritàriament. I clar, centrar-nos en les comarques d'Alacant passa per parlar d'Alacant ciutat. Miren, no hi ha un abans i un després del Partit Popular. No hi ha un govern impregnat per casos de corrupció i un altre que lluita contra la corrupció. No hi ha un Partit Popular de Camps i un altre d'Alberto Fabra. És el mateix i Alacant ciutat és la viva imatge de que això està succeint, és a dir, que la corrupció encara està instal·lada en l'ADN del Partit Popular i, per tant, del govern de la Generalitat. I és fàcil, fàcil, veure-ho amb el cas Brugal i amb el cas Rabassa, personalitzat en la figura de l'alcaldessa d'Alacant, la senyora Sònia Castedo, que fins fa 4 dies va ser companya d'escons dels diputats i diputades que avui estan així. Doncs bé, continua ostentant el càrrec d'alcaldessa d'Alacant sense que vostès facin absolutament res, ni a nivell polític en la institució, ni a nivell partidista, amb les ferramentes que tenen per obrir expedients d'expulsió. Nosaltres creguem que la protagonista d'una de les majors trames de corrupció que hi ha en tot l'estat espanyol ha de quedar fora i apartada de l'alcaldia de la ciutat d'Alacant. I, per tant, reprovem la seva actitud, il·lustrada en moltíssimes converses. I, clar, nosaltres ahir vam poder assistir al ridícul que va fer el president Fabra quan demanava perdó, perdó, i quedarà literalment registrat en el diari de sessions, per unes converses entre el senyor Ortiz i un membre del Partit Socialista, però s'oblidava completament d'aixes converses que feia 4 dies deia que no li gustaven. A mi les conversacions entre Castedo i Ortiz no me gustan, però ahir en la trona no va ser capaç de dir-lo i registrar-lo en el diari de sessions i efectivament reprovar l'actitud de l'alcaldessa d'Alacant. Frases com que dime cariño, responde Ortiz a Castedo, mira que tenemos un pequeño problema, se me han olvidado las chanclas en tu barco. Clar, ese barco que oferia Ortiz per a fer-li reunions, per a pintar el PGU d'Alacant o planificar el pelotazo urbanístic en el Pla Rabassa, i que la senyora Castedo assistia amb total normalitat. Tenia un pequeño problema, no era que estiguera sent una alcaldessa o una regidora d'urbanisme corrupta, negociant i planificant amb l'empresari que anava a beneficiar-se d'aquest planejament dels plans que estaven desenvolupant-se. No, su pequeño problema es que se le habían olvidado las chanclas hoy en ese barco. Era un pequeño problema. Clar, però hi ha unes frases que il·lustren molt bé com vostès continuen en la corrupció instal·lada en el seu partit i en el govern. I és la frase que Sònia Castedo li va dir a Enrique Ortiz un dia que li va dir: «Quien tiene un amigo tiene un tesoro». El problema és que Ortiz ha canviat de millors amics. Abans tenia el senyor Alper i família i a la senyora Castedo, i ara té al senyor Fabra i a la senyora consellera Isabel Bonig, que m'encanta que estigui avui així, perquè s'ha convertit en la millor amiga, el tresor d'Enrique Ortiz. Per què? Doncs perquè, efectivament, Ortiz, si se queda sense el pelotazo en Rabassa, s'arruïna. I ho diu ell, ell, ho diu ell, ell, públicament. Si no me lo aprueban, me arruino. I entonces va arribar la senyora Bonig, salvadora d'Enrique Ortiz, i li va aprovar l'ATE d'IKEA en Alacant, que efectivament donava el vistiplau a tots els negociets que ja portaven fets la senyora Castedo i el senyor Alper. I vostè va acabar amb la firma també del senyor Fabra de fer-li el negoci a Enrique Ortiz. Per tant, efectivament, no hi ha un abans i un després, sinó hi ha una continuació. Una continuació. A lo millor dintre d'uns anys ens veiem les converses entre la senyora Bonig i a saber qui, parlant de sus xancles i no sabem en què barco exactament. Esperem que no, eh? Però bé, això és el que portem avui, retirar l'ATE d'IKEA de forma immediata, reprovar a l'alcaldessa Sònia Castedo i instar-la a dimitir immediatament i paralitzar la tramitació del PGU d'Alacant per les nombroses sospites del seu amanyo. Però hi ha altres. Miren, com deia, hi ha de les comarques d'Alacant. I en temes turístics volem parlar de Benidorm. Volem que se regule en la llei reguladora de les hisendes locals, en el seu article 125UB, que puga d'alguna manera computar les places hoteleres de la ciutat de destí a l'hora d'otorgar la qualificació de municipi turístic, perquè és que resulta del tot surrealista que Benidorm, per aquesta llei, no puga ser reconegut en el catàleg de municipis turístics i recuperar part dels impostos que l'Estat sí que guanya
per ser efectivament Benidorm municipi turístic. És una cosa fàcil, jo crec que podem arribar a un acord. També volem parlar de l'aeroport de l'Altet, que efectivament no té les connexions dignes, unes connexions que vostè diu, bueno, que vayan en autobús, oiga, ahí a Alicante, a Alcha, Torrevieja, Benidorm, que s'apanyin con l'autobús. Bueno, pues és un dels aeroports amb més trànsit de passatgers a l'any i jo crec que reclamar al Ministeri que faci una connexió amb tren en les principals ciutats que rodegen aquest aeroport, pues no mos va a fer ningú mal ni ninguna guerra amb el Ministeri. Senyora Bonig, ho dic perquè vostè és la que té pa dir-li que sí o no al seu grup, que no faran res sense que vostè no diga. En tema de turisme, també podem relacionar-lo amb el patrimoni natural i, com vostès saben, nosaltres portem una lluita per tal de dignificar el Palmeral d'Elx, que per cert és patrimoni de la humanitat, que està en estat d'emergència per l'abandó, no solament en la gestió i la protecció i conservació, sinó per la plaga del morro roig. Doncs bé, nosaltres entenem que s'ha de convocar el patronat del Palmeral, que no se convoca des del 2006, fa 8 anys, que no se convoca el patronat que vela per la protecció del patrimoni de la humanitat, que és el Palmeral d'Elx. Vull dir, algo veritat que no deu tampoc ser un problema per a aquest govern, anar a reunir-se, a parlar, a veure de com va la cosa, no? En tema d'infraestructures, demanem que, com a membres, el govern del Consorci del Pla Zonal de Residus de la zona 17, se faci una adjudicació transparent i amb criteris mediambientals, econòmics, socials i sanitaris, que no faci efectivament redundar en els pelotazos i que no perjudiqui a les zones on vostès volen instal·lar aquestes plantes de residus que ja saben que tenen a nivell d'oposició social la seva contestació. Volem també que el centre de salut de Ravalots en Oriola se cree d'una vegada, tenint en compte la deixadesa d'aquest govern. A més, fem un llistat de col·legis que ja siguen en Alacant, en Elx, en les zones de la Vega Baja, Torrevieja, Orihuela, Guardamar, Bigastro, tinguen el reconeixement de l'ampliació, reformes o noves construccions que calen. I, per últim, me deixe alguns temes per a la rèplica, el tema de les universitats públiques versus, jo li poso sempre això, universitats privades. Vostès estan promoguent, i ja ho saben, la competència deslleial i un atac frontal a les nostres universitats públiques. Aquell que hagi assistit als inicis de cursos de les diferents universitats públiques, crec que els rectors han deixat en evidència que la política del govern de la Generalitat front a les universitats públiques, perquè és front a les universitats públiques, deu de paralitzar-se d'immediat. Gràcies. Gràcies.